Hola, comencem una nova mirada a l'arrel, aquest espai on estem coneguent els projectes artístics de l'Obrador d'Arrel d'aquesta Fira Mediterrània 2024. Un espai i temps que hem volgut donar als artistes per conèixer les claus dels seus projectes artístics. En total, 5 mirades a l'arrel, 5 programes per conèixer els 18 projectes de l'Obrador d'Arrel que s'estrenaran en aquesta Fira Mediterrània 2024 que farem a Manresa del 10 al 13 d'octubre. L'Obrador d'Arrel és el programa d'impuls i de suport als artistes que treballen amb les arts d'arrel, és a dir, que utilitzen la cultura popular i la tradició per crear avui. L'Obrador d'Arrel és un programa de la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat i de Fira Mediterrània. I aquestes mirades a l'arrel tenen el suport del Canal Taronja. Avui parlarem molt de dansa i de diàlegs de dansa. De fet, coneixerem aquest diàleg entre l'Esbar Sant Martí i l'Eulàlia Berguedà. David, Eulàlia, hola. Hola. Coneixerem també aquest diàleg de la Sara Cano amb 10 joves del programa d'impuls a la dansa d'arrel. Hola, Sara. Buenos días. I també coneixerem aquest diàleg entre IT Dansa amb el Cor Jove Nacional de Catalunya i l'Arnau Obiols. Hola, Caterin. I l'Aleix Martínez. I l'Aleix Martínez. Parlarem d'aquesta trobada entre IT Dansa i l'Aleix. Gràcies. David, Eulàlia, comencem per vosaltres i comencem amb aquest per tu i començo amb el David. Situa'ns una mica a Esbar Sant Martí, si no m'equivoco, David, més de 75 anys ballant? Sí, i a més seran quasi 80 ara ja, però del que estic més orgullós és que ha sigut ininterromput. O sigui, no és un grup en el que podem dir que hi ha hagut fases de no ballar, fases d'aquestes que diguem fosques entre cometes, sinó que nosaltres, bueno, doncs, aquesta continuïtat que ens ha durat molt una part que és important, que és l'escola de dansa. Sí, ara t'anava a dir, com dos punts molt forts, no? Un treball d'escola i un treball de cos de dansa de producció, no? Exacte. Jo penso que una cosa ha anat arrossegant a l'altra, perquè el grup funcioni, cada grup té la seva personalitat, i és un grup en el que se sent a gust amb el repte i en les produccions. Vull dir, o sigui, experimentem sense parar de fer això. Això perquè ens ha ajudat molt per l'escola de dansa. Nosaltres vam apostar ja fa 53 anys per tenir també escola de dansa clàssica i llavors també m'ha afegit dansa contemporània. Per què ho fas això amb un esbar, diries? Doncs perquè vam pensar en aquell moment, la gent que va encetar-ho, en què la base és important. O sigui, al final, tu per escriure un bon llibre has d'aprendre primer a escriure, per aprendre música has d'aprendre aquestes coses i nosaltres pensant que aquesta base d'aprenentatge per nosaltres ha estat molt important. I, a més, arrel de la dansa clàssica, molta gent ha conegut el que és la dansa tradicional. I això és el que ens ha fet que la cantera pugi amb una preparació i que ens doni per fer aquests reptes, per sempre, podríem dir que està tot inventat o està tot per inventar, el que sí que és important és que tot està per descobrir. O sigui que cada dia és una descoberta d'una cosa, perquè ens movem en molts diferents i aquest procés de descoberta és preciós. I amb l'Esbar, David, i amb el cos de dansa, si ens centrem ara aquí, heu estat un esbar que heu intentat sempre anar descobrint, no?, ara que deies això, i d'anar treballant molt, sobretot també en aquesta etapa en què l'Ariadna i tu heu estat al capdavant de l'Esbar, caracteritzada també per molta producció, no, David? Vull dir que sou un esbar que us agrada el repte i que heu produït. Quants espectacles heu produït darrerament, per exemple? Mira, podríem dir que amb aquests darrers... És que ja clar, ahir són 30 anys, ara estava pensant, dic, David, és que ja portes molt de temps aquí, ja són més de 15 produccions
pròpies. A part de... Amb 30 anys. A part de... I producció com a mínim cada 2 anys. A part de el que és les actuacions, diguem, del dia a dia tradicionals, no? I amb puntes molt altes. No sé, per exemple, l'any passat, amb 9, és que vam arribar a més de 50 actuacions entre el que és l'espectacle i el que és l'escola, amb l'escola. Per un grup de gent que no es dedica, és una capacitat i un esforç d'implicació molt important, que si no... O sigui, les coses no surten perquè sí. Jo sempre el meu mantra és treball, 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 i després, quan acabes de treballar, a seguir treballant. Perquè si no les coses no surten soles. Un mantra que vaig escoltar fa molts anys, Recordo perfectament, David, que aquest mantra de treballar, ens el vas explicar, potser parlo de fa tranquil·lament 30 anys enrere, de que ja era una mica l'objectiu de treball. I crec que és una característica de treball de l'Esbart, no? Llavors, Eulàlia, ens expliques a veure com t'has trobat l'Esbart, però crec que aquesta constància de treball ha estat una de les característiques de l'Esbart, David. Sí, perquè penso que encara que no ens dediquem a això professionalment, amb la gent que li agrada la dansa o que li agrada... Bueno, jo penso... Podem dir-ho amb totes les activitats, no? Quan veuen que hi ha un esforç davant, ho agraeixen també. No és només anar a passar l'estona. Per això ja tenim... Després ja podem anar al bar, després ja tenim els grups d'amics i aquestes coses, no? Però ja que ho fas, fes-ho bé. I llavors intenta fer-ho el millor possible. Intenta acompanyar la gent, que això és molt important durant tot aquest temps. Sí. Després ara parlarem de per tu, perquè si diem de passos i de reptes, doncs aquí encara ha estat un pas... Anem al per tu. Un pas més endavant. Perquè la idea sorgeix de tu, sorgeix de l'Esbart. Per què aquest per tu? Per què surt aquesta idea? I quina idea és? Explica'ns. El per tu va sorgir... També és conseqüència, penso, de tota l'evolució del grup, no? I llavors hem trobat que potser el tema del record, el tema de... Va ser molt curiós perquè un dia vaig parlar amb els dansaires, la gent jove, que em preguntés o que m'ensenyessin si tenien fotos dels seus besavis d'algun casament o d'alguna festa. I tots van començar a agafar el mòbil i diu, ostres, no tinc cap foto dels meus besavis, no tinc record d'això. Perquè, bueno, no tinc record, no tinc la immediatesa que tinc ara, que ara, com vull, agafo una foto, ho miro, i llavors, doncs, per això ens van encendre la bombeta d'aquest tirar endavant, però sense oblidar del que venim, no? I llavors parlar de la tradició, no transformant l'arrel, sinó que treballar-la des d'un altre punt diferent, no? I per això ens vam implicar, i per això també vam creure la necessitat de que sortir encara més de la nostra zona de confort, que hem sortit sempre, i buscar col·laboració de fora. Exacte. Aquí és quan hi ha la convocatòria del programa d'impuls a la dansa d'arrel, aquesta acció, no?, en què busquem aquestes col·laboracions entre esbarts i creadors, contemporànies, perquè hi hagi un diàleg, i és aquí quan des del programa d'impuls, amb converses amb l'esbart, que si també buscàveu aquesta importància de la música, no?, en escena o no, etcètera, és quan diem, ostres, per què no truquem a la porta de l'Eulàlia Berguedà a veure si es voldria submergir en aquest projecte? Hola, Eulàlia. Hola. Eulàlia, abans de conèixer com és aquesta submergida en el projecte, anem a situar una mica també qui és l'Eulàlia Berguedà en aquest sentit, que buscant informació teva, la dansa ens dius que és un epicentre fonamental i essencial a la teva vida. Com deien també el David i des de l'Esbart, des d'una altra mirada, Sí. però amb la dansa com a eix central de vida. Sí, de fet
ja és una forma de vida, és segurament, moltes vegades m'he pensat, evidentment, a mesura que vaig creixent, què significa això, però segurament és l'objecte o el subjecte que vaig escollir perquè fos a partir del qual puc anar emmirallant, canalitzant i engranant les coses que vaig aprenent a la vida, les coses que em van passant, les experiències, és un canal també de digestió de les experiències, diguéssim, que et van passant, i ja és una forma de, jo ho dic, la dansa és com una forma de pensament, no? És una forma d'acció que va més enllà d'estar ballant constantment, però sí que afecta la forma de pensar, la connexió amb el cos, la forma de relacionar-se i fins i tot també influeix en els criteris que vas adquirint en la teva vida. Sí. Molta formació al darrere, Eulàlia, i el 2015, si no m'equivoco, o per aquells moments decideixes com companyia pròpia de dir som-hi i ens posem a crear i a produir, no? Quina ha estat la teva relació? Perquè a nivell de formació, Eulàlia, Institut del Teatre... Institut del Teatre, que he passat per dansa clàssica, contemporània, IT dansa i finalment la carrera de coreografia. I on posem dansa tradicional aquí? Hi ha hagut alguna mirada a l'Eulàlia durant la seva vida, fins ara, ara en parlarem amb el per tu, sí. Però hi havia hagut alguna mirada cap a la dansa tradicional o cap al folklore? Sí, hi havia hagut alguna mirada cap a la dansa tradicional. De fet, crec que de forma inconscient, potser per les arrels d'on vinc jo, que és Mallorca. Tinc, crec, una certa intuïció i connexió musical i rítmica, que de fet és una de les coses que a mi m'ha ajudat endavant a créixer com a ballarina, en fins i tot haver d'afrontar reptes físics. M'ha ajudat molt a entendre com moure'm posant el punt d'atenció en la música i en la respiració, no? Això m'ha ajudat moltíssim i, per tant, sí que hi ha com un esperit musical, rítmic dins meu que em porta i segurament, i a més darrerament que estic treballant amb l'Esbar també faig unes anàlisis una mica més profundes al respecte de la meva part personal, tinc com un, diguéssim, beat de jota mallorquina, sense voler, no? Visc una mica aquí. I això s'ha plasmat de forma, en un principi de forma més intuïtiva i a mesura que ho he anat reconeixent, doncs ho he anat manipulant de diverses maneres en les peces que també he anat creant. També vaig deixar la meva terra, vaig venir aquí, no estem molt lluny, però sí que hi ha textos que són diferents, és una illa, no és una península. I, de fet, la meva primera creació una mica, que és quan jo dic que aquí comença la companyia, que de fet és el final de carrera de la meva carrera de coreografia a l'Institut del Teatre, està super basat en això. Es diu Flying Pigs i el substrat poètic que a mi m'inspira és la matança del porc mallorquina, per exemple, que sempre a casa meva i en moltes cases és una tradició, ho fem, no? I el viatge d'aquesta peça ja era una pregunta: què és la tradició? Què quedarà com a tradició avui dia? No? On són les places dels pobles avui dia? Són les discoteques, on són els llocs de reunió, on són els llocs de catarsi, anava molt, no? Diguéssim, també vas a aquesta mirada dels rituals. I sí, sempre d'alguna manera he tocat aquest eix de forma... Però vull dir, sí, i la pregunta també va ser i jo per què vull ser coreògrafa o què faig, no?, amb aquest acte? I amb aquest acte vaig pensar, estic fent un ritual, un acte escènic, no?, o una matança d'un porc, estic
fent un sacrifici, en la dansa més metafòric, però estàs fent un sacrifici físic, no?, diguéssim, i espiritual també. I per què? Per donar un aliment. Sí, podria ser uns embotits, però podria ser un aliment emocional i espiritual del poble. I llavors aquí, clar, no sé, hi ha molta relació ancestral. Totalment. Ara que coneixem l'Esbart i l'Eulàlia, a partir d'aquí comença aquest treball conjunt, no?, d'ensemblatge. Eulàlia, quin esbart et trobes? Quan aterres a l'Esbart Sant Martí, quines característiques diries del grup que et trobes al davant? Doncs bé, primer de tot em trobo un esbart. Mai m'havia trobat amb un esbart. Sabia quin era el concepte, evidentment, però no fins a les vísceres. Me'n vaig sorprendre molt, no era conscient que hi havia tanta gent jove tanta gent actual que està vibrant en aquestes freqüències i que i que realment vol compartir encara aquest món tradicional i fins i tot els lligams que crec que conceben o tenen amb el seu dia a dia, fins i tot amb la contemporaneitat, i al cap i a la fi jo aquí també m'hi sento molt relacionada, no? Precisament amb el que parlàvem sobre anar-se preguntant què és la tradició, què serà la tradició i que som part d'això, venim d'alguna cosa i deixarem alguna cosa, no? O no, però ser-ne conscients i més no. I em trobo un grup molt col·laborador, un grup molt curiós, molt treballador, és a dir, molta energia, i energia cap amunt, diguéssim. Energia de jota, no, energia cap amunt, amb ganes de saber, o sigui, amb mirades analítiques de qui és. Però a la vegada mirades analítiques no només cap a mi, sinó també veia una mirada analítica cap a elles mateixes, no? Perquè és com... Bueno, mirem-la, analitzem-la, però també m'estic analitzant a mi mateixa per entendre-la. I gràcies a això, també amb el pas del temps, l'encreuament que s'ha pogut fer a través de les matèries que estem treballant ha estat meravellós, perquè hem creuat llenguatges, vocabularis, punts de vista i perspectives d'una manera que ja s'han engranat i, per exemple, durant les fases del projecte, diguéssim, vas passant per escenes o treballs, no? Al final ja és, com es diu en mallorquí, un desfer calça, ja està, no? És a dir, hem entrat en els terrossos per entendre's a través dels materials. Clar, perquè durant tot aquest període, David, Eulàlia, es tracta molt d'anar-nos entenguent tots. Tu, David, també ho deies quan estàvem parlant, no?, de que sortir de l'espai habitual de treball, suposo que és aquesta analítica que deies tu ara, Eulàlia, d'uns analitzar els altres, i com heu fet aquest treball conjunt, perquè també es tracta d'anar descobrint l'altre i anar cedint una mica, no? Per totes parts, entenc, no? Una mica. El primer és prendre consciència que precisament estem parlant d'un obrador. Un obrador vol dir una experimentació. I sobretot el primer és que penso que tots, tant ella com surt de la teva zona de confort. I a la que surt de la zona de confort sempre hi ha aquests... I a més estem parlant d'un grup que és molt divers. O sigui, ja no és per caràcters, per edats, o sigui, les implicacions i aquestes coses. Llavors, aquest procés de descoberta, aquest procés de confiança en les coses, de veure que el que estàs fent té els seus reptes, però que aquest repte te l'agafes com a una cosa que és aportar, no? O sigui, i veure com, sobretot, de l'arrel es pot treballar o arribar a treballar de l'arrel de moltes maneres diferents. Que no és només agafar una cosa que no sigui arcaic, no? Aviam.
i que aquest potser no és igual no serà el camí que ha de prendre tothom, però és un camí que aprens, que escolleixes tu, perquè penso que aquesta experimentació, aquest treball, sobretot això, no? El descobrir el no poder estar relaxat, perquè o sigui, no tens estar relaxats i això ho agraïm, no? Sí. De fet, crec que has definit molt bé aquest concepte d'obrador en el cas d'aquests maridatges entre cultura popular i... I sobretot una cosa que també volia molt ràpidet, personalment és això, no? És un grup en el que jo he estat més de 30 anys al capdavant i més de 30 anys posant un segell, i en el que jo ara personalment, o sigui, amb la meva joventut estic aprenent com si fos un nen, no? I això és el bo, no? El sempre tindre aquestes ganes de voler sempre aprendre. I per mi personalment ja, a part del grup, és una experiència també molt bona. Clar, ho deies, David, no? 30 anys dirigint el grup, aquesta idea del per tu que comparteixes i que compartiu amb l'equip de l'Esbar i que compartiu amb l'Eulàlia, però esclar, aquesta idea del per tu es deu haver transformat amb la suma de tots, no? Eulàlia, cap on ha anat aquest per tu? És a dir, d'aquella idea que abans ens explicava el David, què veurem en el per tu? Com ho definiries, això? Primer de tot, m'agradaria fer un apunt que crec que té molt a veure amb el que veurem, perquè a mi també m'agrada fer ús de les eines del propi procés de creació com a la matèria que descriurà un relat. Val? No només el que ens passa com a persones o socialment el contacte que tenim, sinó què ens està passant amb els passos de la dansa, què ens està passant amb com entenem els teixits coreogràfics, què ens està passant amb com hem de creuar codis d'informació. És a dir, per exemple, jo he hagut d'aprendre molts codis des de la dansa tradicionals, però també he hagut de transmetre molts codis de la composició contemporània, de l'escena, de la dansa contemporània també, no? I això, a poc ens ha ajudat a entendre de quina manera anar creant unes danses, però que al cap i a la fi estan al servei d'un concepte fonamental, que és aquest per tu i que és transmissió del David, evidentment, és origen del David. Llavors, en aquest sentit, ja per començar a dir que m'encanta aquesta frase de dir "the medium is the message", és a dir, el mitjà sobre el qual hem treballat és el missatge principal, s'anomena dansa, s'anomena cos, però què veurem? Llavors, el que veurem és un viatge, un exercici o un estudi de paleontologia d'aquestes arrels dansístiques que jo he anat coneixent a través de l'Esbart, però que també jo puc aportar de les arrels de la dansa, no? Llavors, fem tot un estudi de paleontologia per anar desenterrant aquests llegats de la dansa tradicional, a través del qual passem diverses escenes o fases inspirades en moments, així de forma general, en moments que poden haver passat a una plaça del poble. Què pot passar a una plaça del poble? Què ens ha passat? Hem tingut guerres, hem tingut fusellaments, hem tingut cremes de bruixes, hem trobat festes, veneracions. Plaça també pot ser més tipus ballroom, no? Els balls aristocràtics, o un santuari, una veneració, sí? I hi ha un objecte molt important que utilitzen els dansaires, que és una cadira, sí? I el que ens ha ajudat molt aquesta cadira és a fer que l'objecte sigui el canal de tot el treball conceptual. És a dir, que no el pes interpretatiu o el rol hagi d'estar sobre el dansaire, sinó que el dansaire, amb aquest objecte, hem pogut fer el mirall
la transferència, i llavors elles han pogut passar, poden passar fàcilment també d'uns universos a uns altres dins un concepte que és aquest mateix, que és el per tu. Amb quin equip ho esteu treballant? A part de l'Esbart i l'Eulàlia? Exactament. A nivell musical ens acompanya el Marc Naya, que des de fa estona ja també ha treballat amb mi i realment tenim aquí una connexió bastant gran on entrecreuem on entrecreuem la nostra passió pel món tradicional, però la nostra passió pel món pop i la nostra passió pel món més contemporani, no? Amb ell la música és electrònica i també fa ús de la veu, si és necessari. I llavors, a nivell en el vestuari sí que ha fet un acompanyament la Joana Martí, que precisament l'he rescabalada del que va ser la meva primera obra, que és aquest Flying Pigs, no? I amb qui més contem? Amb tot l'equip de l'Esbart. Sí, clar, evidentment tot el de l'Esbart. És el cos, no? Vull dir, al final una cosa sense l'altra no sortiria. No. O sigui, les coses no surten... No, hi ha tot un... res. Evidentment. Gràcies, David, Eulàlia. Continuem amb els altres projectes. Sara, hola. ¿Qué tal? Hola. Vamos a situar un poco, primero, quién es Sara Cano. En la FIRA te hemos ido viendo estos últimos años, ¿verdad? Creo que hemos visto en los últimos 2-3 años un par de piezas. Así es. Pero, Sara, tú defines tu trabajo como danza contemporánea de raíz. Eso es. Y para llegar a esta frase hay toda una trayectoria y una evolución detrás, ¿no? Entiendo. Cuéntanos un poco de dónde sale esta descripción de tu trabajo y por qué. Bueno, esta descripción nace principalmente por la necesidad de tener que poner etiqueta al trabajo que uno hace. Tenemos que describir siempre. Siempre es necesario poner una etiqueta para que te cuadriculen en el sitio perfecto. Sitio perfecto. Entonces, cuando empecé a hacer mi trabajo propio como compañía propia, pues no sabía dónde colocarme. Y entonces tuve que inventarme este término. Mi trayectoria siempre se ha caminado entre la danza española, por un lado, y la danza contemporánea por otro. Desde siempre, pues eso, me han enamorado las dos vertientes. Y había un momento que me sentía un poco, ¿a quién quieres más, a papá o a mamá? Quería a los dos por igual, entonces no sabía muy bien. Incluso había gente que te decía siempre, tienes que elegir. Y yo decía, ¿por qué tengo que elegir? Si me encanta igual bailar flamenco que folclore, que hacer algo más contemporáneo. Si me gusta igualmente, ¿por qué? Entonces siempre he estado ahí en una cosa híbrida. Tuve la gran suerte de trabajar con Teresa Nieto, para mí una gran dama de la danza contemporánea en el panorama español. Y ella trabaja precisamente por ahí, por esos derroteros. Ella se acerca más a la danza contemporánea, pero también vive mucho de lo español y de lo flamenco. Y me nutrí mucho de ella. Y cuando empecé a hacer mi propia coreografía, mi propio espectáculo, seguí por ahí, que es con lo que más me identifico. Esa fusión, esa convivencia, comunicación entre danza española y danza contemporánea. Entonces, por eso no es español, no es flamenco, no es contemporáneo, es más cercano a la danza contemporánea porque me identifico más con ese impulso, pero también me siento muy en la tierra. Entonces, por eso llegué a la conclusión de raíz. En un principio, una raíz más cercana al flamenco, pero después empecé por otros derroteros más cercanos al folclore, así que sigo anclada a la tierra, pero también mi cabeza vuela hacia otros mundos. Bueno, de ahí viene principalmente. Y ahí es donde decides empezar tus propios trabajos, ¿no? Ahora lo decías, 2019 vengo. Es el primer gran formato, ¿no? de Sara como compañía ubicada en Madrid, ¿verdad? Exacto. Bueno, en realidad empecé en 2014 con mi pequeño solo, un espectáculo que se titulaba A Palo Seco, porque en ese momento me sentía así, a palo seco, sola, completamente sola. Llegaba a una edad en la que ya no te cogen las audiciones, como bailarina dejas de ser una más del cuerpo de baile, y entonces como que la vida te va empujando. Y
bueno, pues lo decidí así y empecé a trabajar mi propio camino. Si no te dejan espacio, te lo generas tú. Es así, ¿no? Lo hemos escuchado mucho Luego lo vivimos. en estas miradas de la REL estos días. De muchos de los creadores que han pasado por aquí hemos escuchado esta frase de, pues, genero mi camino. Sí. Entonces eso, empecé en 2014 con una pieza cortita que se titulaba, como bien te digo, A Palo Seco. Con ella gané el certamen de danza española y flamenco, que se celebra en Madrid. Y ese fue el inicio. Ahí empecé, hice A Palo Seco grande, que todavía a día de hoy se sigue haciendo. Muy contenta de poder seguir haciéndolo, la verdad, porque revisitas cosas y siempre es interesante y es bonito. Después de A Palo Seco vino Sin Tempo, que también era un solo. Después La Espera, que hablaba del nacimiento de mi primer hijo. Y después de La Espera, en ese impulso de crear, fue la primera vez que hice un espectáculo grande con 10 bailarines, que fue Vengo. Y fue el primer acercamiento al folclore, desde mi punto de vista siempre, de una forma muy poética y muy desde el respeto y el amor profundo hacia el folclore, que fue mi primer contacto con la danza desde pequeñita. Y bueno, pues me dio bastantes alegrías, entre ellas un premio Max, que fue como una sorpresa, ¿no? Y una alegría muy grande. Y una iniciativa, es un revulsivo muy grande para continuar con el trabajo y seguir haciendo el caminito del que hablamos. Este Vengo que vimos en Esdanza, ¿no? Creo, fue en pandemia, ¿no? 2020. Totalmente. 2020. 2020. Recién salido de la pandemia, allí fuimos y la verdad es que fue una maravilla. Siempre digo que tengo suerte porque yo quería un grupo de bailarines, trascender esos cuerpos y que fueran algo más que bailarines. Yo siempre les decía, quiero ver personas bailando. ¿Qué les pasa a esas personas cuando bailan? Y aunque suene demasiado poético, siempre digo que me he encontrado con una familia, porque es muy bonito verles que bailan como una familia, cómo se sostienen entre ellos, se apoyan, se retroalimentan, y es muy bonito. Y en ese momento post-pandemia, en la que los cuerpos estaban bastante desentrenados después del confinamiento y bueno, todo lo que vivimos, fue muy bonito verles cómo estaban adelante. Estamos viendo ahora, Sí. nos hemos quedado todas ahí mirando los monitores. Ahí Estamos están viendo ellos disfrutando. unos fragmentos, ¿no? Están viendo ahora unos fragmentos de Vengo. Y claro, pasamos de 10 bailarines de la compañía a pedirte otro ejercicio, ¿no? Un poco el motor fue creo, ver este Vengo en 2020, de decir, ¿por qué no le ponemos el reto a Sara de encontrarse con 10 jóvenes de este programa de impulso a la danza d'arrel que estamos haciendo, 10 jóvenes que están empezando un camino profesional y decir, vamos a generar esta familia de Vengo, a sumergirse, ¿no? A sumergirte con estos 10 bailarines a generar este Vibra, que es el que veremos en Fira Mediterránea este año, ¿no? ¿Cómo se empieza este proceso de creación? Cuando te pedimos este encargo de ponerte al delante de estos 10 bailarines, ¿cómo empieza esta investigación o cómo empezaste un poco? En primer lugar, a mí el folclore me fascina, pero es verdad que es tan amplio que yo no me siento conocedora del folclore al 100%, porque es tantísimo el repertorio. Así que en primer lugar lo que pedí a Marina Escoda, que es la persona que me está acompañando, muy bien acompañada me siento, por cierto, le pedí información, de que me enseñara un poco un abanico de qué es el folclore catalán, más allá de lo que uno tiene en su cabeza o en su imaginario sobre lo que es el folclore catalán. Entonces, a partir de ahí, de ese abanico tan maravilloso que me enseñaron, empecé a darme cuenta de que a mí lo que me hacía vibrar es, a ver si lo sé explicar, es más que el paso en sí, o más que el por qué se hace la tradición, es qué sentimiento genera. Para mí el folclore, si tuviera que
que abstraer mucho qué es para mí el folclore. Son dos conceptos muy básicos y muy claros, que es la unión de personas y la celebración. Entonces, teniendo esos dos conceptos claros, ante ese abanico que me presentaron, fue como, ¿con qué me conecto yo de todo esto? Y bueno, pues a partir de esa investigación, de ese trabajo, de esa manera de ver, y por supuesto conociendo también al grupo, empecé a construirme mi pequeña dramaturgia de a dónde quiero llegar, hacia dónde quiero ya no solamente llevarlos a ellos, sino llevarles al público qué mensaje quiero hacer llegar con esta pequeña pieza. Bueno, principalmente pues eso, mucha búsqueda, mucho trabajo de investigación, que siempre me gusta muchísimo. Mucho intentar acercarme al grupo, intentar conocer a las personas, conocer su energía, su manera de moverse, de abordar el movimiento, e intentar llegar a un punto en común entre ellos y yo para intentar hacer crecer una historia y un mensaje bonito. Volvemos a encontrar este punto en común, ¿no? Que Eulalia y David también nos decían, ¿no? Encontrar estos puntos comunes, estas fricciones, porque claro, te encuentras a 10 bailarines, Sara, que tampoco habían bailado nunca juntos antes, que vienen de realidades completamente diferentes, que forman parte de una acción del programa de Impulse, de crear un tejido profesional en torno a jóvenes que han tenido una formación en danza, no en formación en danza tradicional, porque a nivel profesional de danza tradicional catalana no existe como todo, sería el recorrido que antes también nos decías de danza española o flamenco, por lo tanto de realidades completamente diferentes. Y aquí ya no solo es encontrar un punto común entre Sara y un grupo, sino entre 10 realidades diferentes y Sara, ¿no? O sea, es una suma de 11, ¿no? ¿Cómo habéis sido este proceso de trabajo con ellos, Sara? Pues con mucho respeto, mucho mimo, mucho cuidado para acercarme a ellos, para que se sientan cómodos y a partir de esa comodidad empezar a trabajar y sacarles un poquito de su zona de confort también. Otra frase que hoy nos está acompañando bastante. Sí. Sí, siempre en el momento en el que uno está, siempre nos pasa, ¿no? Cuando te sientes inestable es lo que te hace dar un paso más hacia adelante y crecer. Entonces, bueno, pues hay un poco, estamos sin hacer sufrir a nadie, por supuesto, pero sí creo que es interesante sacarles de su zona de confort, yo a lo que aspiro es intentar que este trabajo trascienda de alguna manera en ellos, en su forma de entender la danza, o hay gente en este grupo que se quiere dedicar a crear. Su forma de abordar cómo van a crear, desde qué punto, de qué manera, sacudir un poco los cuerpos, pero también las mentes. Pero para nosotros, ¿no? Como FIRA y como programa de Impulse, era muy importante, o está siendo muy importante estos años, a toda esta gente joven que se está becando, ¿no? Para sumergirse en todo este proceso profesional, pues de conocer experiencias, ¿no? Con artistas. Cuando hablábamos, por eso, creía muy importante de que nos situaras quién es Sara Cano, esta relación tuya de tradición y contemporaneidad, es el trabajo que están haciendo ellos también, ¿no? Y que están empezando a ver, ¿no? Algunos de ellos que tienen formación en el Instituto del Teatro, otros que su formación es en sus esbars, ¿no? Algunos que están bailando en el Esbar San Martín y que están también trabajando con Eulalia. Por lo tanto, esta importancia de trabajar contigo, por ejemplo, Sara. También el otro día Marina nos estaba contando el trabajo que otro grupo está haciendo con Les Archipels, una compañía de Quebec, para que vean diferentes ejemplos de trabajo, ¿no? A partir de esta tradición y contemporaneidad, ya sea pues a través de la danza española, el flamenco, como es tu caso, a través de la giga, que es la danza tradicional del Quebec, ¿no? Y de ver todos estos trabajos un poco de experiencia, ¿no? Que has tenido tú en todos estos años, ¿no, Sara? Así es. Es cierto que hay como en todos los folclores, al escucharte del Quebec, hay un sentido de universalidad en el folclore. Y es maravilloso verlo, cómo diferentes grupos de diferentes lugares del mundo al juntarse conectan. Y eso, bueno, sí, justo la unión. La unión es algo que... Te has pillado aquí apuntando unión y celebración, ¿no? Unión que decías que era un poco el
el moll de l'os, decías, ¿no? El núcleo del folclore y la tradición, ¿no? Sí, totalmente. Y bueno, pues espero poder conseguir que al menos lo celebren y se sientan... Seguro ahí. que sí. Veremos este Vibra durante el fin de setmana de la fira, dissabte 11 d'octubre a 2:15 i a les 6, diumenge a 1:15 del migdia a la plaça Europa, perquè és una pieza de calle de unos 30 minutos con esta energía de vibra. El nombre ya lo dice todo, creo, ¿no? Esta vibración de celebración. Totalmente. Es un grupo, nada más conocerlo, te das cuenta que generan electricidad. Tienen una energía muy bonita y muy potente. Pues- Y muchísimas ganas. Entonces es... Bueno, veremos estas Núria vibraciones Morera. en la plaça Europa. I abans que no ho he dit, el Per Tu el veurem el diumenge a 2:45 de la tarda al Teatre Conservatori, perquè és peça de sala, parlem ja. Caterin, anem a parlar una estona d'aquest Viterna, però abans de submergir-nos també, per qui no conegui IT Dansa, ja camí dels 30 anys Sí, sí, d'IT sí. Dansa. Explica'ns una mica què és IT Dansa, per situar-nos una mica. Bueno, IT Dansa pues, és un programa de 2 anys d'experiència professional pels joves bailarins que surten del conservatori. O sigui, l'Àlia estava ahí sortint del conservatori i són 2 anys on treballes amb coreògrafs, treballes també totes les... interpretació també, tenen classes d'interpretació, però bueno, més que tot és donar les eines als ballarins perquè puguin seguir la seva carrera des del que volen fer, des dels propis criteris i des de uns fonaments, més seguretat, no? I són 2 anys on treballem el clàssic, les bases són molt importants, no? Com els esbarts, parlaves de clàssic, contemporani, i una diversitat de coreògrafs i d'estils diferents. I que, després de 2 anys hem de trobar la companyia professional o també gent com l'Àlia han fet el seu propi camí, perquè hi ha molts ballarins ara que prefereixen tenir la llibertat també de fer el seu propi treball, però no preparem coreògrafs. Això, ets coreògraf, no? I vas treballant amb això. Però ballarins, intèrprets, persones que volen i apassionats. Això sí té dansa, jo crec. Per tant, cada 2 anys que tenim, canvieu el cos. Cada any la meitat. O sigui, aneu renovant cada any. Cada any, sí, 50% més o menys. Sí. I, per tant, hi ha tot un procés de selecció d'aquests ballarins, perquè... Sí, fem una selecció. Primer la selecció amb ballarins de l'Institut del Teatre i també està obert a gent d'altres escoles d'Espanya i fora d'Espanya. Tinc una noia taiwanesa, un noi italià, però la prioritat sempre serà per la gent de l'escola. No? Però és molt important el fet que hi hagi gent de fora amb altres maneres de pensar, de sentir, de treballar. Però tornem a parlar d'aquests diàlegs, Clar. no? També. Sí. I el que enriqueix trobar-te mirades diverses, no? Que segurament de la part de ballarins que ja provenen de l'Institut del Teatre hi ha unes línies més convergents, no? En aquest sentit. I a vegades es necessita altres... I els idiomes també, però ballant parlem del mateix llenguatge, no? Clar, quasi 30 anys, encara no, però en camí d'aquests 30, 30 coreògrafs, si no m'equivoco, una trentena... 40, ara 41. Uau. Ja. Han anat passant, no? I heu anat treballant amb ell, més de 300 actuacions, i ara arriba Viterna. Viterna. Estarem aquest estiu i que veurem a la fira en un espai sensacional que és aquest claustre del Museu del Barroc. Sí, finalment es va canviar de lloc, però és Esteri de Neu, és el Vall de Neu, és fantàstic. Jo volia, perquè sempre hem actuat en els escenaris, no? Els teatres, i ja pensava, fem un treball que sigui més
que arribi a la gent en els carrers, un site específic, no? La idea és aquesta, al principi. I, ha pres un volum. Jo, com et diria, jo vaig escollir Aleix Martínez, el coreògraf, perquè l'he vist primer, l'he vist ballar en la Fundació Tàpies. I entonces jo he pensat, això va venir ja, i vaig parlar amb ell, m'agradaria que treballessis amb les ballarins. I m'ha dit, sí, però m'agradaria fer site específic. No, no, jo et veig fent això, no? I va venir també la Ruth Martínez, uns mesos després, la directora del Festival de Dansa Neu, que ja havíem parlat moltes vegades al festival. Dic, amb el repertori que tenim no podíem fer, dic, m'agradaria fer alguna cosa específic per al festival. I el tema del festival és, el manuscrit, no? Els 600 anys del manuscrit legal, no? En contra de la bruixeria, no? Que jo crec que és el text jurídic més antic d'Europa. I l'he dit, partim de Viterna, no? L'idea és d'Aleix, el nom és d'Aleix Martínez. Entonces vaig posar l'Aleix i la Ruth. Digo, fem això junts, no? I també hi ha un altre aspecte, que és la música, que és molt important, que per mi la música i la dansa no s'uneix, no es separa. Em va venir fa 2 anys la Mireia Barrera, amb qui ja havíem treballat en 1999, quan era directora del Cor Madrigal, ara és directora del Cor Jove Nacional de Catalunya. M'agradaria treballar amb dansa. Tenim un projecte de joves i joves, no? I diu, sí. He agafat Cor Jove. Tots els desitjos de la Caterina Lara. Era els desitjos de tothom. I dic, per què no agafem? He proposat a l'Aleix, no he imposat, he proposat. Dic, mira, parla amb la Mireia Barrera, podríem fer amb el cor. Pensava que era un cor més petit, però de sobte és molt gran. I ella fa un treball meravellós amb els cantants. Però entonces ha anat creixent el projecte i estem encara en procés de creació. Tenim 2 setmanes fins a l'estrena el 27. I, és una peça molt intensa, molt... l'Aleix va treballar molt a fons tot el tema de la bruixeria, del que significa, no? Perquè, parlem de bruixeria, però al fons ara estem encara amb el mateix tema. És la història es repeteix, no? De la intolerància, no? Ves Gaza i Israel, tot... Seguim amb... No acceptem la diferència, no? I jo crec que justament el folklore és això. Unim les diferències, no? Jo sempre dic als ballarins l'importància, l'equip és la suma de les qualitats de cadascú, no? Entonces, una mica, has de respectar-te, a respectar l'altre, no? Tot això és molt important i ho trobem en la dansa d'arrels. Jo veig l'espírit que estaves parlant, Eulàlia, també és tot, no? El respecte, la ganes d'aprendre de l'altre. I, ja m'estic per ell, però jo crec que és el que uneix, no? I el treball és això també, d'entrar-se en un món que dels personatges, de les dones, i Aleix jo crec que està fent un treball fantàstic. I, tenim com músic també, he parlat del cor, però hi ha un personatge molt important que és l'Arnau Obiols, i que la seva música ja transmet totes les arrels del món aquí, jo crec. Aquest contrast, no?, entre el cor i l'Arnau. El cor i... Sí, perquè cap avall, no?, anclats a la terra o... Totalment. I és molt intens, no sé, té una faceta molt més teatral, però hi ha els moments de dansa que són a ballar, no? I com utilitzar l'espai, les composicions. Ens parlaves ara d'aquest text, que és una mica l'element disparador de tot el projecte, d'aquest text que fa 600 anys es va trobar a les Valls d'Àneu i que diuen que és el primer document de dret. Els experts ens asseguen com el primer document de dret sobre bruixeria a Europa.
i a un any en què la fira, ho veiem aquí amb la imatge que ens està acompanyant també tots aquests dies, no? Aquesta imatge, aquesta dissidència, no? On t'esperes trobar dos peus, doncs hi ha una mà i un peu, que una mica aquestes, no sé si dir les primeres grans dissidents, perquè segur que no, perquè aniríem molt més enrere en aquest concepte, no? De converses que hem tingut amb vosaltres amb l'Aleix, on la dissidència, aquesta diferència, és partint de la bruixeria, no? És una mica tot l'element motor de la dramatúrgia, de la peça, no? Per interpel·lar-nos avui. Sí. No, voldria que Aleix pugui parlar per mi. No, estar aquí perquè estava creant avui, però bueno... Estem assajos allí a temps, però millor que parlis ell. Però bueno, és un treball que realment molt intens, molt expressionista, però jo crec que tot el cos està allí, tot el cos i la ment. I veus molt els ballarins que aporten i que sentin i com agafa la part més profunda de cada ballarí també. Bueno, hi ha una part ahí d'interpretació, que són les mans, els peus, que però són les persones, les ments, les sensacions, vibra molt, no sé com explicar-te. Jo crec que estem treballant amb tot el cos i la ment, no? I crec que serà una peça molt intensa i molt potent, sí. Molt específica, però és molt important l'intèrpret. Clar, ens parlaves això d'aquest site específic, no? Per tant, i te dansa surt de l'escenari gran, perquè és clar, 18 ballarins, si no m'equivoco. Sí. Tenim, per tant, 18 ballarins en aquest projecte, més una trentena de cantaires, més l'Arnau Obiols, o sigui, un site específic allò... Format gran. Sí, format gran, però és un site específic que anirà canviant, segons l'espai, perquè l'idea és que s'adapti, però podem fer més petit, més gran, perquè també li he dit, hauríem de poder fer unes... Bueno, s'ha d'adaptar, no? Ara és una hora, però tindrem també la possibilitat de fer 20 minuts, no? Sí. Això és el que diu l'Aleix, diu, és un projecte que anirà canviant segons els espais. Sí, amb això, avui també, Caterina, ha sortit molt la paraula sortir de l'espai de confort, o d'aquest concepte, totalment. Per i te dansa... Sí, és un repte. Jo, vull que sigui adaptable el projecte, no?, a molts espais, i que els ballarins aprenguin també a canviar, també a sortir fora de la zona de confort, segur. I aquest projecte els fa sortir de la zona ja de confort, ja per el tema, perquè són joves també, que és això, la bruixeria, no? Han de buscar molt les seves sensacions i la seva imaginació, i han de canviar de pensament, no? I buscar, i aportar, i estar allà. L'important és la persona, l'ambient de tot el projecte, no sé. No sé dir-lo tant amb les paraules, però visc així el meu cos. Aquest moviment. Sí. Molts de vosaltres també heu anat dient aquest concepte de la dansa tradicional, de la unió, de la celebració... Més enllà d'aquest concepte segurament més de l'esperit col·lectiu de la dansa tradicional, si ara ens anem a mirar un moment artísticament què està passant al país, com veieu aquests moments, tota aquesta revifalla, no?, segurament, de que artistes professionals des de diversos àmbits esteu mirant cap a la tradició i la contemporaneïtat, també, no? Noteu una certa mirada especial cap a la dansa tradicional avui en dia? Bueno, jo personalment crec que no podem oblidar l'història. L'hem de portar amb nosaltres, hem d'avançar amb ella, però respectar-la. Jo sempre he sentit això, que la dansa tradicional, a més, amb la riquesa que té, tant musical, de composició, de ritme, de tot, només és un plus, no? No podem negar que va haver 200 anys d'història, ja de la dansa clàssica també, però sí, jo crec que està ahí sempre, no? Sí, totalment. Bueno, perdona. Que la dansa, o sigui, la dansa tradicional, i diem tradicional com si fos una cosa arcaica, i precisament el
que estic veient jo, dic que precisament jo veig que és la dansa que més es transforma durant tota la vida. O sigui, on hi ha hagut més transformació és potser el que diem dansa tradicional, perquè el que dèiem, per exemple, si tornem a per tu, el que escoltaven els avis al 1800 no és la música, perquè la informació musical tampoc no t'arribava. No tenies una ràdio on tu podies escoltar, no sé, un Frank Sinatra o escoltar aquestes altres coses. Llavors, els inputs, la tradició té aquesta capacitat de transformació i penso que els que estem fent dansa tradicional ens hem de veure una miqueta com responsables també de que aquesta transformació es vagi fent també, perquè si no, si ens quedem endarrere encara estem parlant de les bruixes, no? I et dones compte que al final si ens quedem encara amb allò, dic que no evolucionem i la força nostra és aquesta, la tradició, perquè és el poble el que ho fa i això és molt important per mi. Jo crec que de vegades també es parla com dansa tradicional, com si fos una cosa molt arcaica, i una de les preguntes que, per exemple, jo els vaig fer a les bars Sant Martí i vaig dir, això que ens diuen que és tradicional, com si fos l'antic, estem segures que és el que hi havia? Potser ja és una transformació en si mateixa. I al final estic d'acord amb la Catherine, la història la portem a sobre i al final també tot és un encadenament de filaments d'ADNs que ressonen sempre en algun lloc, no? No crec que no crec que siguin sistemes que es separin tant. A més, estem parlant de dansa, estem parlant de la fisicalitat, estem parlant del cos, estem parlant de les emocions, no estem parlant de sistemes polítics que han canviat. Llavors, i amb la música del mateix. Llavors, jo penso que no sé si és una cosa d'ara, que s'està mirant més a la dansa tradicional, però si més no, penso que totes les èpoques i les generacions sempre això ha estat allà vibrant i això ha estat allà també parlant, no? Que s'ha volgut escapar, sí, potser de vegades quan més vols escapar, més retornen. Clar, perquè la taula que tenim avui és molt diversa en aquest sentit. Sí. És a dir, David, des de entitat de cultura popular, des de l'associacionisme, Eulàlia, Catherine, amb un treball o de dansa, amb la dansa clàssica, dansa contemporània, y Sara, que antes nos contabas, una persona que ha hecho un camino profesional a partir de esta revisitación del folclore y esta remirada, pero también como mezclando con la danza contemporánea, ¿no? Uh-huh. La mirada desde un poco desde fuera de Cataluña. Sara, ¿cómo ves un poco lo que está pasando con estas miradas hacia el folclore hoy en día? Es que está pasando a nivel nacional, no solamente en Cataluña. Y realmente creo que ya era hora que este interés y este gusto por lo que nos caracteriza, por lo que nos diferencia, también quisiera ponerse en primera línea a un nivel artístico. Y quisiera convivir con las líneas artísticas que están viviendo, que son actuales. Porque esa es la manera realmente de que la tradición conviva, que la tradición trascienda y siga, porque si no, la tradición no es algo estanco. No se puede concebir como algo arcaico, como decía David. Es que eso no ha existido jamás. La tradición es algo cambiante y que es lo bonito de la tradición. Y lo bonito es que se adapte a nuestros días. Y entonces, pues sí, ya era hora. Y que pasara, por ejemplo, como ha pasado con el flamenco. El flamenco ha tenido que salir de nuestras fronteras, ha tenido que triunfar por el mundo. Y una vez que ha triunfado y ha convivido con otras formas artísticas y ha vuelto ya coronado, ¿no? Por así decirlo. Ya era hora que también empezara este trabajo y esta experimentación y esta búsqueda con nuestras raíces. Pues amb aquestes reflexions, amb aquest ja era hora, que ens diria ara la Sara, i amb aquests ànims acabem aquestes mirades a l'arrel. Moltes gràcies.